en temps com els ara i d'avui, haurem de ser responsables. Ara també. Fer feina com un equip i no fitxar-nos en responsabilitats a llarg plaç o grans escales, perquè ja s'ha demostrat que aquí molta brasa. Per tant, què us sembla si seguim demostrant que nosaltres, com sempre, començam a valorar partint d'allò més humil i ens centrem en el més proper? Es pot connectar com mai abans amb el veïnat del segon pis, que hi viu tot sol i és major. O el matrimoni que viu porta per porta i que tenen dos fills i van malabars per treure's un somriure. Perquè no tan sols es tracta de fer país, sinó que xerrant de fer poble, de veïns, d'esperit de comunitat i d'oferir la nostra solidaritat, que no és poca, als nostres carrers i comerços autòctons, i sempre amb esperit d'equip, perquè és el que som, és el que ens caracteritza. Som això, un equip, un municipi sencer. Per això i molt més, gràcies a vostè. Gràcies a tu. Gràcies, veïnats de Catapera.